El nostre treball és un treball sobre les al·lèrgies, es parla de les al·lèrgies en general, dels conceptes teòrics de les al·lèrgies i a més està relacionat amb les al·lèrgies en els joves, sobretot del nostre institut, ja que els hi vam fer una enquesta, i també fem una relació amb les plantes que podem trobar a l'entorn de la nostra ciutat i com influeixen aquestes en l'aparició d'al·lèrgies en aquest territori. Es troben en els arxius dels ajuntaments del Pla d'Urgell i dels pobles dels Arcs i Alaiber, que temps enrere tenien ajuntaments propis. Històric de cada document. Per aconseguir un únic objectiu, que era tenir el document més antic de cada poble, em vaig haver d'informar de com estava estructurat el territori del Pla abans que fossin definits els seus límits. Amb això he hagut d'anar a l'Arxiu Comarcal de la Noguera, a l'Arxiu Comarcal de Revisia.